Bon dia, sóc Marc Carinyó, sóc el Llauro Indignat. Estem així en l'Horta de Cullera. Avui el que estem fent, estem collint carabasses, que nosaltres aquí en Cullera vam començar a principis de maig a collir-les i ara més o menys a principi d'agost ja acabarem en la carabassa, en el cultiu d'estiu. Així en esta zona de València abunden el que són els camps xicotells, el minifundisme i aleshores el que és la treta normalment es fa de manera manual. En altres zones on tenen camps més grans, doncs sí que es mecanitza i ja entren els tractors per dins i és tot un poc més ràpid. I res, la manera de collir-les és molt senzilla i molt tradicional. Venim el dia abans, les tallem en les tisores d'esporgar i deixem passar doncs, un dia o dos dies i ja venim i de manera manual doncs, anem traient-les, anem carregant-les en els palots conforme estan fent els companys i ja després al tractor o al tràiler i cap a les empreses per a que les treballen. Anem a descarregar les carabasses. Bon dia, sóc Marc Carinyó, sóc el Llauro Indignat. Estem així en l'Horta de Cullera, anem a continuar la faena. Fa un moment estàvem collint carabasses i ara doncs, estem plantant cols. Estem en el mes d'agost i ara ja podem començar a plantar tot tipus de collita d'hivern. Tot el que són cols, faves, carxofes i avui en concret estem així plantant col llisa, col rulla, col llombarda, col picuda i coliflor. Quan volem plantar, per exemple, cols, el primer que fem és preparar la terra, li peguem una passadeta de rotovato, tirem el fem, li peguem una passadeta de punxons, una altra de rotovato, i ja ve o ve el tractor o ve nosaltres, que som més tradicionals, ha vingut un xicó en un cavall i hem fet els cavallons. Els cavallons són aquestes muntanyetes que podeu veure sobre les que plantarem, sobre les que hem plantat les plantetes. I a continuació el que fem és que per parelles agafem aquest armatoste, que és una planta hora, i una persona va tirant la planteta i l'altra va plantant. Anem tirant la planteta i anem plantant. I així pues, ja anem passant el matí. Que estem en agost, setembre, són mesos que encara fa molta calor i això són terres d'arena, el que fem és que darrere, conforme anem plantant, anem allà obrint l'aigua per a que vagi regant. I mentre anem plantant, anem regant, anem plantant i anem regant. Normalment les collites d'agost i de setembre solen ser d'uns entre 60 i 90 dies. Més o menys d'ací dos mesos i mig ja tindrem les primeres cols per a collir si ha anat tot bé. És possible que els que tingueu abuelos que s'hagin dedicat al camp vos hagin dit que no vos dediqueu a l'agricultura, que no vos feu llauradors o llauradores. I com podreu veure, a diferència del que alguna gent pensa, doncs així som tots gent joves que estem treballant, ja ho haureu vist abans quan estaven collint les carabasses, així som tot gent jove i amb moltes ganes de treballar en el camp i de tirar endavant. En el meu cas, jo sóc filòleg, vaig estudiar una carrera per a poder treballar de professor de valencià, però vaig decidir quedar-me en el camp, treballar de llaurador, perquè em pareix que és una professió de la qual es pot viure
dignament. Jo, per desgràcia, tinc molts amics i amigues que per a buscar treball del que han estudiat han hagut d'emigrar, se n'han hagut d'anar fora dels seus pobles, fora del seu país, però jo en el seu dia doncs, vaig decidir dedicar-me a l'agricultura i, com dic, això el que m'ha permès és viure en el meu poble tranquil·lament. Jo tots els dies quan m'alce, des de juny tranquil·lament, m'arregle i en 5 minutets arribo al meu lloc de treball, que estic així, en meitat de la naturalesa i amb molta calma i amb molta tranquil·litat. Des de fa 5 o 6 anys que vaig decidir dedicar-me al camp, dedicar-me a l'agricultura de manera professional. I en concret, a l'agricultura ecològica. Per als que no ho sapigueu, doncs, l'agricultura ecològica és aquella forma de produir aliments, de produir fruites i hortalisses de manera sostenible. La diferència entre l'agricultura ecològica i l'agricultura convencional, principalment, és que nosaltres, els productors de fruita i verdura ecològica, no utilitzem herbicides i no utilitzem fitosanitaris de síntesi. És a dir, utilitzem productes per a combatre les plagues, per a que tingueu fruita i verdura de la màxima qualitat, però utilitzem productes que no són cancerígens. Vosaltres vos heu preguntat alguna vegada què podeu fer per a evitar la contaminació i per a lluitar contra el canvi climàtic? Doncs si no ho sabeu o si no ho teniu clar, per exemple, quan els vostres pares i les vostres mares vagin a comprar, podeu parlar amb ells per a que adquirisquen productes ecològics, fruita i verdura ecològica i productes de proximitat. És a dir, que estiguen cultivats el més prop possible dels nostres pobles i de les nostres ciutats. Avui en dia, per desgràcia, la majoria del producte ecològic que es fa així a la nostra terra se'n va a l'exportació, se'n va a països de la Unió Europea. Per això és tan important que vosaltres vos consciencieu i, més important això, que consciencieu als vostres pares i a les vostres mares per a que consumisquen producte ecològic i de proximitat. Perquè amb este gest, a més d'ajudar els llauradors dels vostres pobles, estarem entre tots ajudant a combatre el canvi climàtic i la contaminació. Perquè així evitarem l'emissió de tones i tones de diòxid de carboni, que és el principal factor respecte a l'augment a l'avanç del canvi climàtic. Així que ja ho sabeu, que si teniu curiositat sobre el que és ser llaurador o llauradora, o si teniu curiositat per saber com es treballa en el camp, esteu totes i tots convidats a vindre ací a Cullera. Podeu comentar-me, podeu enviar-me els vostres dubtes, que jo estaré encantat d'ajudar-vos en tot el que vulgueu. I jo encantat vos rebré ací i vos explicaré com funciona el treball en el camp. Tots els que tingueu abuelos, que siguin llauradors, en comptes d'estar ahí jugant a les maquinetes i eixes tonteries, lo que heu de fer és acompanyar els abuelos i acompanyar els pares i espavilar-vos a doblar el llom. ¡Carabasses! ¡Que sou uns carabasses!